Bé, bona tarda. Com hem anunciat, els lectors i els telespectadors que ens estan seguint en directe des de garriguesterritoris.cat i també als espectadors que veuran després el programa en diferit des de les Borges TV, hem anunciat que intentaríem portar el més aviat possible al gerent del patronat Fira de les Garrigues, en Jordi Ribalta, perquè ens faci una mica de valoració de lo que ha estat aquesta 50a edició de la Fira de l'Oli de les Borges Blanques. Jordi, moltes gràcies. Hola, bona nit. Suposo que aquesta tarda una mica agobiant, no? Sí, hi ha una assistència de públic. Suposo que el dia que ahir plogués ens va afectar una miqueta a lo que és la visita al pavelló i enguany la gent, avui diumenge, ha vingut massivament matí i tarda a visitar els expositors. Bé, ahir teníem aquí al plató de les Borges Televisió i de les Garrigues Territoris.cat el president de la Diputació i d'alguna manera la primera pregunta que li van fer precisament va ser aquesta, vull dir que en un principi una fira que és eminentment del sector agrícola doncs era una mica contradictori, vull dir, estava ploient una pluja molt esperada per part del pagès i en canvi, clar, suposo que a l'organització de la Fira de l'Oli de les Borges Blanques doncs una mica mala guanyada, no? Sí, mai plou al gust de tothom, ja ho sabem això. A nosaltres ens va afectar una mica el que és la visita d'allò, però benvinguda sigui la pluja. Ojalà hagués sigut uns quants mesos o uns quants dies més enrere abans de la collita per fer millor oli, però bueno, nosaltres hem de tirar endavant, hem fet una distribució nova del que és el pavelló i hem apostat aquest any al 50è aniversari per la fira i bueno, després de mirar una mica els resultats i la valoració dels expositors, han cregut molt bo la distribució nova que hem fet dels expositors, estan satisfets el que són les demostracions de cates, de vins i olis al nou espai gastronòmic i bueno, el tema de la difusió també hem quedat molt contents de fer aquest ressò que hem fet a nivell de tot Catalunya i que ha arribat a tots els punts del nostre país. Bé, des del patronat Fira de les Garrigues suposo que en principi satisfets per aquesta nova imatge que la Fira vol donar al seu expositor, no? Sí, jo crec que enguany hem fet un gir quasi de 90 graus. L'any passat era la primera vegada que jo feia de gerent, enguany és el segon any, anem agafant experiència, anem agafant una sèrie de rotació i dinamisme i enguany amb el que ha sigut el tema de la comunicació, que hem fet un gran esbós, hem fet també una gran presentació gràcies a la visita del nostre president a la Fira, que li ha donat molta rellevància. Crec que nosaltres estem treballant pel bon camí i l'any que ve tenim el llistó molt alt per millorar aquesta Fira. Bé, suposo que abans d'entrar en càmera hem parlat una miqueta, seria una mica precipitat, de parlar de xifres, però en principi suposo que heu recorregut ja al recinte firal amb una primera apreciació. La valoració és positiva? Sí, jo després encara hem recollit les enquestes, no tenim la valoració exacta perquè la fira encara no s'ha acabat, queden unes hores per acabar, però després de tantejar i preguntar als expositors, la majoria estan més contents, han tingut una major venda respecte a l'any passat i això és positiu. Nosaltres, si podem treure del ressò que hem fet mediàtic i d'allò que hem pogut tirar endavant la fira, si després tenen uns resultats els expositors de recollir amb unes ventes, nosaltres quedem més satisfets que mai. Bé, mig segle de Fira de l'Oli de les Borges Blanques. Hi haurà un abans i un després d'aquesta 50a edició? Bueno, nosaltres crec que hem fet un canvi aquest any i ara hem de caminar per aquest canvi que hem fet per la Fira. Hem fet un canvi d'imatge, un canvi de comunicació, un canvi general que ara anirem caminant per aquesta Fira. Ara el que nosaltres estem treballant des del patronat seria el tema de les exportacions i el tema de l'oli cap a l'exterior. Han fet un gran ressò mediàtic aquí, però ara hem de treballar cap a fora, cap a l'exterior, cap a Brussel·les i fer sinergies el que és cap a l'exterior, cap a l'exportació. Jordi Ribalta, moltes gràcies, felicitacions per aquest èxit i bé, esperem que el proper any ens puguem trobar una altra vegada aquí amb aquest magnífic recinte i bé, que continuem amb aquest èxit. Moltes gràcies i agrair a tothom que ha col·laborat aquesta fira per poder-la fer realitat. Moltes gràcies. I a vostès ja saben que ja a les darreres hores d'aquesta fira poden continuar seguint-nos des de garriguesterritoris.cat i després també, evidentment, en diferit, a les Borges Televisió també podran anar seguint tot el que ha estat aquesta 50a edició de la Fira de l'Oli de les Borges Blanques. Moltes gràcies.